Bueno, benvinguts i benvingudes. Tornem a iniciar aquesta conferència col·loqui anomenada l'educació a l'escola fora de l'aula, un mateix projecte. Aquí, a l'Aula Magna, de la Facultat d'Educació Social i Treball Social. La Fundació Pere Tarrés i Arcasa us volen donar la benvinguda per gaudir de l'educació. Esperem que tots plegats gaudim d'aquesta jornada i d'aquesta educació i, per tant, puguem seguir educant i educant-nos. Moltes gràcies, Clara. Doncs jo, primer de tot, donar-vos a tots la benvinguda i agrair-vos la vostra assistència. Avui tenim entre nosaltres, hi ha directors de centres, hi ha representants d'AMPAs, gerents de centres, directors de menjador, els quals també us agraeixo moltíssim, doncs, que ens hagueu volgut acompanyar. Agrair als ponents també a la facultat que ens hagi cedit aquest espai. I també vull agrair, abans de començar, doncs, a l'equip de programes educatius, a la Sílvia, a tots els meus coordinadors pedagògics, que han pogut doncs, organitzar aquesta jornada. En relació al títol de la jornada, hi comentaves no, la importància de l'educació a l'escola fora de l'aula, un mateix projecte. Jo quan pensava que us diria, i seré molt breu perquè entenc que aquí l'interessant és que puguem fer una xerrada tots plegats molt oberta, aprofitant que estem com en família, doncs serà interessant que xerrem uns i altres i compartim experiències i amb els ponents doncs, puguem intercanviar opinions. Jo em pensava què vol dir educació fora de l'aula, feia unes preguntes. No? A quins moments tenim per educar al llarg del dia? Qui són els responsables d'aquests moments, no? Quins mètodes cal aplicar en aquests moments, en cadascun dels moments on eduquem els nostres infants, no? Com ho fem? I certament les respostes són múltiples, hi ha diferents aproximacions teòriques, pràctiques, metodologies molt diverses, opinions molt diverses, fins i tot contraposades, però en qualsevol cas sí que us voldria, d'una manera molt humil i sincera, doncs dir-vos com ho entenem una miqueta des de la Fundació Pere Tarrés, no? Nosaltres pensem que l'educació dels nostres infants i joves no comença i acaba a l'aula. És a dir, l'educació l'entenem com un 360. L'educació passa per casa, i amb els pares i mares, que tenim una gran responsabilitat a l'hora d'educar els nostres fills, passa per l'horari lectiu, on els mestres doncs, han de fer una gran tasca per doncs, inculcar també uns valors i transmetre uns coneixements, i els horaris interlectius, on és el monitor, doncs, aquell referent que amb un mateix relat, amb un mateix discurs, molt consensuat i molt alineat doncs amb la casa, amb els pares, amb els mestres, ha de continuar aquest procés. No? Per tant, hi ha diferents agents que intervenen, però tots tenen una responsabilitat, tots tenim una responsabilitat a l'hora d'educar, els pares, els mestres i els monitors, que com dic, doncs, en aquest espai, tant sigui a les permanències com sigui doncs a l'espai migdia, com sigui a les extraescolars, com sigui després amb els casals, com sigui després a les colònies, o sigui, tot aquest ventall de moments educatius doncs, són importants i requereixen d'uns actors amb unes tècniques poc o molt diferents, no sempre han de ser les mateixes, a l'aula hi ha un protocol molt clar, a l'espai migdia n'hi ha un altre, però tots són importants. No? Per tant, cada gent aplica els seus mètodes i tècniques i estímuls, però l'objectiu i la filosofia és la mateixa. Per tant, l'objectiu de la jornada d'avui doncs, és escoltar sobretot aquests dos experts que tenim aquí al nostre costat, que ens expliquin ells com entenen aquest educar fora de l'aula i sobretot, el que us deia, aprofitar que estem en família i poder doncs, explicar-nos els dubtes que tingueu, els reptes que trobeu que té doncs, l'espai d'educació dels nanos doncs, fora de l'aula. I només dir-vos que la Fundació Pere Tarrés ja fa molts anys doncs, que treballa amb passió i compromís per l'educació dels nostres infants. Són molts anys de servei i de desenvolupament i creixement sobre els nanos. Nosaltres, és la nostra passió i la nostra vocació fer això. No? Per tant, agrair-vos la confiança que ens feu les escoles al deixar-nos doncs, educant al lliure i participar en aquest creixement dels nostres nens i convidar-vos a seguir participant de l'activitat que fa la Fundació. Nosaltres som els cuiners, som el catering, a vegades és un nom devaluat, l'empresa es diu Catering Arcasa. Som una empresa, nosaltres som la quarta generació, sempre explico això en les primeres conferències, perquè això ens marca l'ADN, o sigui, l'empresa la va fundar el meu avi l'any 49, o sigui, estem ja a punt d'incorporar la cinquena, i això ens dona una visió de com evolucionen els models de negoci, les propostes de valor de forma natural, perquè hem vist transformacions, jo crec que estem en un procés de transformació. Originalment nosaltres som, els cuiners, no? I sembla que la nostra responsabilitat és la matèria prima, que estigui en un cost adequat, higiènicament segura, però si ens limitéssim a això, doncs cometríem un error gravíssim.
Nosaltres, el nostre origen en el tema de restauració és en els hospitals. O sigui, nosaltres, tot i que portem ja bastants anys en el tema escoles, on vam començar els hospitals. I la dieta en un hospital forma part de la teràpia, per això l'entenem, no és alimentació, sinó alimentació té tot un component terapèutic i per tant no podem aïllar l'acte del menjar i els elements físics si no està contextualitzat amb la teràpia del malalt. Però això és el mateix amb l'escola. O sigui, jo crec que el moment de l'àpat és un moment de socialització, és un moment, jo crec, brutal d'oportunitats, perquè estàs molt més relaxat per transmetre tot a fer una funció d'educació i de formació excel·lent. Això s'hi va arribant. Estem en aquest procés, estem en la societat d'anar incorporant coneixement i valor afegit, que això ens ho diem, i això només serà possible, això només serà possible si unim esforços. Nosaltres ho vam tenir clar des del principi, nosaltres som experts en el que som, i per això vam fer l'aliança amb Pere Tarrés per aportar més valor. O sigui, crec que s'ha de treballar amb especialistes i amb xarxa amb tot el que podem. Nosaltres això ho practiquem, la gent que ens coneix ho sap, nosaltres practiquem tot tipus d'aliances, estem aliats amb empreses estrangeres, perquè creiem que el coneixement s'ha de captar d'on sigui per portar-lo a taula. Bona tarda a tothom. En primer lloc, agrair a la Fundació Pere Tarrés i a Arcasa el fet d'haver-me convidat a poder expressar i pensar una mica en públic sobre aquest tema, que és un tema, jo crec que és un dels temes importants de l'educació avui. Dels temes importants, vull dir, els temes que realment potser abans no se li concedia la relevància que té, i avui, en canvi, pot tenir un pes molt superior al que a vegades fins i tot es pensem. És a dir, hi ha estudis que demostren que el que fan els nois i noies o els nens i nenes fora de l'horari escolar té un pes molt fort sobre la seva educació com a persona. Fins i tot sobre els seus resultats escolars, que no són ni molt menys el mateix que l'educació. Els resultats escolars és una part de l'educació, no? Però tenen un pes molt fort. Però doncs, aquesta reflexió que ja té, podríem dir, dades empíriques, no?, d'investigacions que ho demostren i que pot arribar a generar com una doble xarxa d'educació, és a dir, d'educació que tothom té accés. Avui dia, al nostre país, per sort, tothom té accés a l'escola, però no tothom té accés al fora escola. El fora escola, per tant, es converteix en un espai on torna a haver-hi una certa segregació que en situacions econòmiques com les que estem passant doncs, es fa més gran i, per tant, genera una diferenciació quan havíem assolit tots ja que el nivell d'escolarització era per tots, doncs ara el nivell de fora escola, que té un pes molt fort, no està arribant a tothom. Això no és el tema d'avui, però sí que és un tema a tenir present perquè a l'interior de l'escola la qualitat amb el que es faci aquest període, aquest servei educatiu, no?, aquest intel·lectiu que dieu, però que té entitat en si mateix, la manera com es faci aquesta activitat pot afegir o fins i tot pot minvar qualitat de l'escola com a tal. O sigui, jo crec que la primera idea o la primera reflexió que jo penso que seria bo discutir-la, veure si estem d'acord, però que jo crec que val la pena posar sobre la taula és la necessitat d'una corresponsabilitat amb el tema de l'educació més que mai. És a dir, en altres èpoques de la història l'educació sempre havia estat, tothom havia parlat de l'educació sempre com quelcom que era fonamentalment responsabilitat dels pares i de les mares i de l'escola. Avui dia la responsabilitat en l'educació és hi ha més actors que estan implicats, no? Estan evidentment els pares i les mares, estan evidentment els docents, els mestres, els professors, però hi ha altres. Hi ha l'oferta de serveis públics amb música, escoles de música, d'esport, ofertes d'oci, els ajuntaments, els districtes, i després hi ha tot aquest serveis extraescolars, tota aquesta oferta, podríem dir que va més enllà de l'escola, o la que es fa dins l'escola. I aquests agents són agents que en principi abans doncs, potser no tenien la presència que tenen ara. Per tant, fan que sigui com un nou camp d'anàlisi i d'estudi i que té la necessitat d'una primera crida, que és aquesta de la corresponsabilitat. És a dir, ningú pot sol en aquest moment educar. Ni l'escola pot educar sola, no pot fer-ho sola, ni la família ho pot fer sola, per molt que sigui una família competent, que no totes ho són per educar, ni tampoc és fàcil que ho pugui fer un equip de monitors d'una escola molt ben organitzat si l'escola no dona el do de pit
o si les famílies no hi col·laboren. Per tant, cadascú té la seva part, per tant, no es tracta de veure qui mana aquí, sí que es tracta de tenir suficient humilitat per part de tots per entendre que això només avança si és un projecte compartit. I aquesta és una idea que no és fàcil, perquè en el camp professional nostre, i ja no diguem amb l'actitud, i aquí amb pares i mares, i això som nosaltres també, que tenim els pares i mares quan parlem dels nostres fills, ens fem conservadors al minut i som molt poc solidaris. O sigui, en termes generals, aquí m'atreveixo a dir-ho en general, mirem molt per l'interès particular, que és normal a més fer-ho. Aquesta generositat que necessita aquest tipus de tasca avui dia, com és l'educadora, requereix la corresponsabilitat i compartir projectes. Bueno, amb aquest escenari, jo crec que hem d'identificar, a part d'aquesta corresponsabilitat i compartir, un altre fet que potser fa unes dècades no era tan present. Abans la persona s'educava a casa amb, més o menys amb unes expectatives i uns valors. Fins i tot quan anava pel carrer un nen o una nena i feia qualsevol tonteria, la gent li corregia més o menys igual que a casa i quasi segur igual que a l'escola. Aquesta mena de continuïtat educativa, de valors, expectatives, de conducta, de sancions, fins i tot càstigs, no? O recompenses, reforçadors positius i negatius, aquesta mena de continuïtat educativa, que els psicòlegs i la gent que treballa en el camp de l'educació sabem que són bàsiques, Vygotsky ens ho explicava fa molt temps, és a dir, quan una persona s'educa en diferents contextes i sempre se li respon d'una forma semblant, acaba fixant millor les conductes, perquè clar, si en un lloc fa una mateixa cosa que en un altre i t'ho responen igual, doncs acabes, a tots ens passa. Què passa? Que la societat educativa és una societat que es caracteritza precisament per ser molt discontínua, educativament. I els esquemes de valors i expectatives que la família planteja no sempre coincideixen amb els de l'escola, tampoc coincideix amb el que a vegades són mostrats a través de les xarxes o de les tecnologies o de la televisió o dels vídeos o de les pel·lícules. Tampoc a vegades són, i això és normal, els que mostren els col·legues, els companys de la mateixa edat, però hem de tenir present que el contacte amb els nois i noies i els seus amics avui dia és molt més privat que abans. Els pares i mares els veiem menys, aquests contactes on se'ls donen exactament. Per tant, hi ha com molts escenaris educatius diversos i no sempre continuos. El pitjor seria que aleshores, com a mínim, a l'escola, que és un espai que en principi s'ha de suposar que entre els equips docents de l'escola hi ha continuïtat, també visquessin aquesta discontinuïtat. Per tant, la segona idea que jo diria és que, a part de la corresponsabilitat i compartir, és necessari conrear continuïtats educatives. No en tot, però sí que hem d'intentar que determinades conductes tothom les valori de la mateixa forma, que determinats comportaments tothom els consideri adients o no. Això és difícil dir-ho, perquè en aquest tema de què està bé i què no està bé, el tema dels valors i les normes, tothom tenim opinió. Però haurem de fer l'esforç de trobar allò que és comú i allò que és realment important i que de totes maneres hem de garantir que guiï una mica la conducta de qualsevol professional i qualsevol educador. Jo crec que aquesta idea de la continuïtat educativa és la que pot d'alguna forma presidir la necessitat de col·laboració entre famílies, escola i serveis educatius que es presten dins d'una escola. I clar, s'ha d'articular al voltant d'algunes qüestions. I jo voldria fer una reflexió sobre tres qüestions d'aquestes. La primera qüestió és, abans deia el senyor Arqués, deia que en el camp de l'hospital, camp hospitalari, no, que els serveis de menjador i d'alimentació pues, tenien una dimensió terapèutica. Jo crec que amb el món de l'escola, no, si no és tan terapèutica, però sí que diríem que és molt important el to amb el que es fa el servei. El to, és a dir, però el to no només dels monitors, sinó també del personal amb el que es troba a vegades el noi o la noia, amb el menjador, o la sortida o l'entrada, perquè quan parlem de continuïtat educativa en una escola no és només els docents que tinguin títol, sinó qualsevol que es trobi en un nen o una nena en una escala, és a dir, és allà on està la continuïtat educativa, perquè el noi i noia ja s'espera que els professors més o menys coincideixin, i si no, fins i tot s'estranya, però que un mestre jove que està fent les pràctiques, o un educador que està al pati, o un monitor, o la cuinera o el cuiner, resulta que es trobi per l'escala i corregeixi o no determinat tipus de conductes, igual que el seu mestre, això sí que el sorprèn a vegades. I quan el sorprèn, jo penso que té un efecte pedagògic molt més potent que si cadascú anés a la seva. Per això penso que en aquests espais, el to, per exemple, amb el que es treballa, no només el to
dels que teòricament podríem dir són més professionals de l'educació, sinó el top, dels que no ho són des del punt de vista formal, és molt important. En l'educació el top és quasi el més important del món. Tu li pots dir a un nen que és molt maco cridant-li i s'espanta i li dius que ets idiota amb una bona veu i està content. O sigui, això és una mica simplificar el que estic dient, eh? Però la realitat és que el top fins i tot com agafes amb una persona, no l'agafes, li transmet més a vegades que les paraules. I amb els espais que no són d'aula, els espais que no hi ha una mena d'expectativa de resultats d'aprenentatge i per tant que hi ha més expectatives de relació interpersonal, d'expressivitat, de maneres de ser de cadascú, encara és més important aquesta dimensió no verbal. I per tant és una dimensió que requereix uns certs criteris. No? Ja sabem, fa molts anys que es va dir que un mestre no és mestre perquè li posin uns quarters davant alguna classe, ha de fer les coses per ser mestre. Igual que un pare o una mare no és pare o mare només perquè tingui fills, ha de fer alguna cosa més. Aleshores, un professional, un monitor, una persona que està treballant en un servei educatiu, ha de ser conscient que no és únicament un ofici el que està fent. No és únicament una ocupació laboral. No té només unes hores. Si només ho fa perquè té unes hores, és comprensible, però no està aportant amb aquella activitat que fa tot el que hauria d'aportar. I això també va pels pares i mares que fan de voluntaris als centres. Que per molt bona voluntat que tinguin, no només han d'entendre que allò és una activitat de voluntariat, sinó allò té una dimensió de responsabilitat, entre cometes diríem, que requereix un cert criteri professional en el moment d'actuar. Ja se sap que no són professionals, sinó que el que posen és temps, igual que molts voluntaris a vegades o els educadors posen la seva feina, no? Però ha d'haver-hi algunes coses que un ha d'estar convençut de que són importants i practicar-les de manera natural, perquè si no, no ajuda aquesta continuïtat que dèiem. Concretament, he dit abans que parlaria de tres qüestions. Jo crec que hi ha una, les tres fan referència a aquesta cosa que diem de la relació educativa, el to aquest amb el que les persones es relacionen entre si. Un bon clima on la persona pugui educar-se i on pugui educar-se d'una manera també molt rica des del punt de vista personal, és a dir, que pugui créixer com a persona, és un clima que ha de tenir una gran riquesa afectiva. És a dir, necessita un clima d'afectivitat potent. I per tant, qualsevol activitat de les que nosaltres fem hauria d'estar molt acompanyada d'aquest nivell afectiu. Aquest nivell afectiu no vol dir un nivell permissiu, ni un nivell de que tot val. Això seria, m'entenen molt malament el que vol dir un clima afectiu. Tothom sap quan està en una relació amb un nen, una nena, en una aula, en un pati o en un menjador, o quan estàs en relació amb una altra persona, entre adults, i quan el clima i la relació que s'ha establert és un clima efectivament bo, o és un clima enredit. Els que treballem en educació, això no ho podem valorar com una cosa que pot ser d'una manera o d'una altra. La nostra obligació amb els nostres usuaris, entre cometes, nois, noies, adolescents, és de que això ho hem de conrear, ho hem de cultivar. És a dir, és obligació nostra crear aquest clima, efectivament. Aquests espais de vida, que són molts, si un calcula les hores de la vida d'un nen o un adolescent, aquests espais de vida que no està a l'aula, però que està, tampoc està a l'escola, que tampoc està a casa seva, són uns espais molt potents, com s'ha dit abans, per aprendre valors, per quantitat de coses, molt potents per aprendre a saber com està en aquest món, perquè en aquest món s'està molt més semblant a com s'està en aquests espais que com s'està en una aula. I per tant, és molt important que aquest clima d'afectivitat estigui present en aquests moments, perquè aquest clima d'afectivitat genera o pot generar una bona estima de la pròpia persona, una autoestima ajustada. Hi ha gent que no fa falta que li creguin, hi ha gent que no necessita que li estimulin massa l'autoestima perquè estan encantats d'haver-se coneguts, però en general les persones és bo que tinguin una autoestima ajustada i per tant aprofitar aquests contextos per generar aquest clima afectiu. Això què vol dir? Que una persona que sigui malcarada, que no tingui un bon caràcter, que no sé què, no pot dedicar-se a aquestes tasques? No, sí que pot, sí que canvia. Però no és una tasca que pugui servir qualsevol. El perfil és necessari, és molt important la dimensió personal d'aquest, perquè això no es pot dissimular fàcilment. Un ha d'estar convençut que és important i ha d'estar disposat i cada vegada més es coneixen doncs, maneres i formes de poder un ajustar-se. Segon nivell, a part d'aquest clima afectiu, és molt important que el noi o noia, o el nen o la nena, se senti molt acceptat com és, com a persona. Aquesta acceptació seva com a persona. Que no vol dir que li
permet, no vol dir una actitud de dir tot el que tu vulguis estarà bé, tot el que tu facis estarà bé. No vol dir això. Però sí vol dir que la persona se sent reconeguda. Tota relació humana, interpersones, interpersonal, serveix sempre o per subjectar l'altre o per reconèixer-lo. I nosaltres hem d'anar per la via del reconeixement de l'altre, amb igualtat de condicions que nosaltres com a persona, malgrat sigui un noi, una nena, un nen. Com a persona té la mateixa dignitat que nosaltres i s'ha de sentir reconegut i acceptat igual. La qual cosa no vol dir que després nosaltres som els que, evidentment, som els que hem de marcar la pauta en un determinat i ja l'obeï. Això no està, una cosa no està barallada amb l'altra. La prova és que els professors de secundària que menys problemes tenen, i això són dades també empíriques i d'estudis, són els que més es fiquen a la cultura dels seus adolescents i més coneixen les seves cançons, què fan els caps de setmana, s'interessen pels seus llibres, els hi pregunten coses que per qualsevol altra podrien semblar per això. Però si això no té nivell, això té el nivell que té perquè ho està valorant. Per tant, tu t'has de ficar amb la seva cultura i has d'entrar i has de conèixer el seu vocabulari. Si no, probablement no acabaràs fent saber que t'importes, que tu importes amb mi. No? Per tant, aquesta idea de l'acceptació, que torno a dir, no és una idea d'acceptar perquè sí, sinó que és una idea d'acceptació de la persona. I això, tots els que estem en l'educació sabem que en poques paraules a vegades es converteix en que un li pot dir a una persona que ha fet una tonteria, però no li pot dir mai que és tot. I també li pots dir que ha fet una tonteria. I si l'altre se sent acceptat per tu com a persona, t'escoltarà més, perquè pensarà que estàs donant-li la raó. Que estàs traient la raó, el que ha fet, però amb tu com a persona. I el tercer element d'aquestes tres potes, efectivitat, acceptació, és necessari, i més avui que mai, precisament per aquestes discontinuïtats que hem dit, establir uns esquemes de referència estables, unes regles, unes normes. Estables no vol dir inflexibles, però han de ser estables. No poden dependre de l'estat d'humor del monitor o de l'educador o del que sigui, ni pot dependre tampoc de la especial simpatia que puguis tenir per un o per un altre, que això és natural i humà i passa sempre. I de la mateixa manera que un no podria entendre mai que un metge, perquè té especial simpatia a un malalt, li tracta millor i el cura millor que a un altre, doncs tampoc pot passar això en el camp nostre. Tant aquesta dimensió d'esquemes de referència estables significa necessàriament analitzar quins han de ser, compartir-los perquè hi hagi continuïtat i no ser inflexibles però ser molt perseverants amb el seu compliment. Penseu que en una societat com la que estem nosaltres ara és una societat on és una societat molt diversa, molt plural. Hi ha persones amb diferents sistemes de valors, amb diferents estils de vida, amb diferents maneres d'entendre el món, amb diferents fins i tot maneres d'entendre la identitat afectivo-sexual, quantitat de dimensions que fa 15 anys podrien semblar o 20 anys com coses més pròpies de sectors molt minoritaris. Això forma part avui d'una societat en la que estem que és molt plural. I en una societat tan plural, perquè la gent puguem conviure bé, fan falta unes normes mínimes compartides. Igual que una ciutat no pot deixar de tenir unes regles de tràfic i un sap que si està bé, doncs passa i si està vermell no, perquè l'altre fa el contrari. Això és el que fa que les normes, algunes vegades diguem, són les normes en una societat democràtica són garantia de confiança de la ciutadania. Perquè les normes permeten que tu confiïs en que allò funcionarà d'una manera determinada. Saltar-se les normes de confiança d'una societat és molt greu, perquè deixes indefens a tothom. I aleshores, això no hi ha dret ningú a sentir-se indefens. Per tant, la norma no s'aguanta només perquè estigui bé o no estigui bé, és perquè mentre estigui és necessari que es compleixi. I després buscarem sistemes, assemblees de classe, assemblees de l'esplai, de l'agrupament, del que sigui, per canviar les normes, no? Però les hem de mantenir. I aquests esquemes de referència estables donen una certa seguretat. Una seguretat que en aquest moment és el tercer component d'aquests tres. O sigui, efectivitat, acceptació i seguretat. I aquestes tres coses, al voltant de l'acció educativa, haurien d'estar compartides entre escola, família i educadors, monitors, serveis educatius. I haurien de ser motiu, probablement, d'alguna altra com de fer. Ja sé que et feu a moltíssimes escoles, no sé per les escoles, no sé per vosaltres, espais de debat i de discussió de compartir amb l'escola. O sigui, a les escoles els interessa molt, els mestres de les escoles bones. Aquí ens sembla que parlem d'això, ens hem de preocupar. Els serveis educatius són professionals bons i els mestres i les escoles i directors bons. Els altres no comptem amb ells perquè si no, no podríem fer el discurs.
Per tant, en una escola amb mestres bons que es preocupen molt per l'educació dels seus alumnes i amb uns monitors bons que es preocupen per l'educació dels alumnes, s'han de trobar espais on l'escola sàpiga que aquells monitors pensen com si fos l'escola i que aquells monitors també sàpiguen que l'escola reconeix que el que ells fan està en la línia del que ells també defensen. Si això no es dona, després la interlocució amb la família és més complicada. I si el que fa la gestió de pont és la família, doncs ja us ho expliqui, és necessària aquesta mena de triangulació. No? Això requereix un cert espai, això requereix, tots els que esteu aquí ho sabeu a vegades, que la gent dediqui un temps a pensar sobre com fa la seva feina, per tant una certa pràctica reflexiva, com ho fem, què hem de canviar, unes revisions i avaluacions, no sobre com es comporten els alumnes, que això és el que quasi sempre fem a vegades, sinó unes avaluacions de com es comporta l'equip, jo sé, com està funcionant aquest equip pedagògic amb monitors, com està funcionant l'equip amb monitors docents. Bé, abans de començar, donar-vos les gràcies per la invitació. Per nosaltres, com a Fundació Alícia, és molt important, sobretot, aprofitar aquests espais per donar a conèixer aquest programa, el qual portem treballant ja quasi 4 anys. Doncs bé, el programa TALS, Tu i Alícia per la Salut, és un programa de promoció d'intervenció i promoció d'hàbits saludables realitzat per la Fundació Alícia i patrocinat per Mondelez International Foundation, que es va iniciar el 2011 com una prova pilot per avaluar els hàbits d'alimentació i activitat física abans i després d'una educació d'una intervenció educativa a l'aula. El programa TAS es va durar a terme amb més de 2.500 alumnes a nivell nacional. Un aspecte diferenciador del nostre programa és l'edat del grup al que van dirigides les accions als adolescents, perquè creiem que és en aquesta edat quan comencen a ser realment independents a l'hora de prendre decisions sobre el que volen menjar, tenen més independència econòmica per menjar, per comprar el que les vingui de gust, passen més temps amb els seus amics, i la idea amb el programa era donar-les eines perquè ells d'una o altra manera poguessin fer una selecció, diguéssim, d'aquests aliments molt més saludables per ells. Bé, per tant, els nostres objectius, l'objectiu final del programa és millorar, òbviament, els serveis d'alimentació i activitat física dels adolescents del nostre país. Òbviament, generar un coneixement sobre els hàbits alimentaris i l'activitat física dels adolescents espanyols, demostrar que la cuina pot ser una eina fonamental per ensenyar hàbits d'alimentació, de fer el programa aposta per la cuina, perquè sigui aquesta eina per poder ensenyar hàbits d'alimentació, i promoure l'oci actiu a través de l'activitat física a través de l'oci actiu. Demostrar que la participació activa dels adolescents en el disseny d'estratègies per millorar els seus hàbits és probablement una de les millors maneres per modificar-los. Com que deien, és com vincular els adolescents i com fer-los partícips dels seus canvis. És a dir, que els adolescents o els alumnes en general deixin de ser molt receptors d'informació i que siguin agents actius per generar canvis per ells i per al més petit de l'escola. També volíem amb el programa era intentar ressaltar aquesta figura del role model amb aquests adolescents, sobretot com role models o figures que poguessin servir d'exemple per al més petit de l'escola també. I finalment crear una plataforma online gratuïta que complementi l'aprenentatge dels serveis a l'aula. La plataforma, que és la fase en la que estem treballant actualment, és una plataforma online, gratuïta, i nosaltres el que vam fer van adaptar tota la metodologia del programa al currículum escolar. Bé, el programa es posa a prova a nivell nacional, realitzant intervencions directes a l'aula amb més de 100 classes de tercer d'ESO a nivell, en tot el país, realitzant activitats de promoció de l'alimentació saludable a través de la cuina, de promoció de l'activitat física a través de l'oci actiu i altres temàtiques de conscienciació alimentària i de hàbits saludables en general. Bé, aquest és més o menys l'esquema del programa. El programa es divideix en tres fases, tres avaluacions dels hàbits d'alimentació i d'activitat física, una a l'inici, o sigui, una vegada abans de començar tota la part educativa, després de 6 mesos d'intervenció i a l'any escolar següent. I vam realitzar dos intervencions educatives, una que vam denominar la ruta TAS, i va consistir en que jo com a nutricionista i un cuiner vam visitar les diferents escoles a nivell nacional inscrites al programa i donàvem a conèixer o fèiem amb els adolescents una activitat que relacionava l'activitat física, la relació que hi ha entre l'activitat física o l'energia
entre el menjar i l'activitat física que fas, perquè hi ha un equilibri i un bon estat de salut. A la segona, bueno, durant la primera fase, obviamente, els alumnes feien el diagnòstic, feien una llista dels seus hàbits alimentaris i d'activitat física, i al final de tot, nosaltres el que volíem fer és, nosaltres les enviàvem a aquestes escoles, a aquests grups, les diferents diagnòstics o resultats del diagnòstic perquè ells, a través d'aquestes dades, poguessin fer una proposta de millora de l'hàbit. I en aquesta manera era poder involucrar-los a ells com a agents actius bueno, per al canvi i millora dels hàbits alimentaris. Durant la segona fase, vam seleccionar les 10 millors propostes de la primera fase, és a dir, vam començar a treballar amb 79 centres i després, en la segona fase, vam continuar treballant amb 10 centres seleccionats de la primera. Però, òbviament, ja no, aquí, bueno, òbviament l'inscripció es feia una inscripció, un grup de tercer d'ESO per escola, i amb les 10 centres de la segona fase fèiem l'activitat amb tota l'ESO dels centres. Per tant, treballem més o menys amb 2.500 alumnes durant la primera fase i 2.500 també durant la segona. I la tercera fase, que és la fase en la que estem treballant actualment, és la creació de la plataforma, i actualment també ja estan treballant al voltant de 100 centres a través de continuar desenvolupant el programa TAS a través de la plataforma, és a dir, tot via online. Bé, per fer l'avaluació dels hàbits alimentaris i d'activitat física, el que vam fer és dissenyar una llibreta, era un quadernillo, on les demanaven a alumnes que durant una setmana havien de fer el registre del que menjaven, el que bevien i l'activitat física que feien durant una setmana. És veritat que va ser una tasca difícil perquè als alumnes igual se les oblidava o qualsevol cosa podia passar, però al final la idea també era poder fer el registre per saber realment què menjaven els adolescents i quanta activitat física feien o deixaven de fer. Un aspecte important de l'enquesta és que van preguntar més enllà de només el menjar, no? L'esmorzar, el berenar, el dinar o el sopar, sinó amb qui, on feien aquest tipus de dinar o d'àpats. Però aquí són exemples de registre que feien els alumnes. I també, aprofitant les noves tecnologies, com que la gran majoria tenen el mòbil, ens deien que si volien, podien fer fotos i penjar-les directament a la web del programa. Molt pocs alumnes van fer el registre realment bé i hi van fer les fotos, però això també ens ajudava a nosaltres, com que no era un registre exacte de les quantitats, sinó més qualitatiu, de racions casolanes, ens donava una mica d'idea de com era l'alimentació d'aquests alumnes. Per la part de l'activitat física, dins de la mateixa llibreta estava el qüestionari d'activitat física, que és un qüestionari PEACUA, que és un qüestionari avalat, per tant és un registre que ja estava creat. Nosaltres vam adaptar-lo a les vostres disponibilitats o requeriments. També, per ajudar aquests alumnes a comptar aquestes racions d'aliments, com que vam dir que no era un registre exacte, vam dissenyar uns pòsters d'aliments. Tot aquest material nosaltres el programa li donava al professor perquè ell pogués penjar-los a l'aula i fer el registre amb els alumnes d'una forma molt més discreta i més fàcil. I vam dissenyar diferents tipus de pòsters, diferents grups d'aliments per explicar-les i sobretot visualitzar en què consistien les racions i mitjans racions de grups d'aliments, perquè a vegades sabem igual quants aliments hem de menjar, segons quin tipus de grups, però a vegades les quantitats és el que en realitat ens queda una mica que no coneixem molt bé. Per tant, era una forma de poder ajudar-les a fer un conteo, diguéssim, d'aquest tipus de menjars. Finalment, nosaltres el que vam fer és un registre d'informe d'hàbits alimentaris per cada un dels grup classe i, òbviament, els donàvem una gràfica de quines coses estaven fent bé, per grups d'aliments, quines estaven per baix de recomanació, quines estaven per sobre, i sobretot donar-los una mica d'idea i orientació perquè es poguessin treballar la seva proposta de millora d'hàbits. Bé, per tant, dins de les activitats físiques, l'activitat de promoció d'hàbits saludables, òbviament la cuina era la eina fonamental o principal, i dins del taller de cuina el que intentàvem promoure era aquests grups d'aliments que en principi són deficitaris per als adolescents.
com quines, per exemple? Fruites, verdura. Verdura, fruita, peix, llegums, que tot aquest grup d'aliments ens van sortir de tot el diagnòstic que nosaltres vam fer. Òbviament no tenen o són iguals de molts altres grups o estudis que vam fer i els resultats són sempre iguals a adolescents o adolescents en qualsevol lloc. I intentàvem, òbviament, promoure aquest grup d'aliments. L'esquema del taller, el cuiner les donava feia una demostració, diguéssim, en mitja hora es preparava 5 preparacions o menjars diferents, utilitzant òbviament la llegums, verdura, fruita, peix, etc. I després ells havien de cuinar. Realment era en aquesta part, en aquest moment, quan podem demostrar o veiem que el fet de cuinar, de tocar, de manipular l'aliment, les agradava i fins i tot menjaven. O sigui, perquè a vegades deies que mentre cuinaven menjaven la fruita, menjaven verdures i deies, però no, que no t'agradava, no és que sí m'agrada, però a vegades dic, no t'agrada, perquè no ho menges cada dia. Em fa mandra pelar-la, em fa... la mandra, i això era l'excusa, diguéssim, més habitual. Però realment vam considerar que si tenen la disponibilitat, sobretot si intervenen en aquest tipus de tasques, diguéssim, de reparació de l'aliment. De fet, al taller en català es deia quan cuino jo, ho trobo bo. En castellano decíamos yo me lo guiso, yo me lo como. I realment era així. Aquí només per explicar-vos que òbviament hi ha evidència científica que diu que hi ha molts articles que parlen d'aquesta relació, de la importància que té el vincular-te, diguéssim, amb diferents tipus de tasques en quant al menjar. Fins i tot diuen que les persones que cuinen tenen o fan millor elecció dels aliments per preparar-se el seu menjar. Per tant, sempre és en positiu el poder intentar apropar aquest tipus d'eines a l'escola i en família, pues, diguéssim, que els nanos, els adolescents o els nens puguin formar part de les tasques, diferents tasques al moment de preparar els aliments. Bé, com que també el programa, l'altre component era foment de l'activitat física, vam desenvolupar diferents tipus d'activitats, clar, com que nosaltres com a Fundació Alícia no som experts en activitat física, vam fer coordinacions amb Mercat de les Flors, que és un centre de dansa contemporània, i l'idea era donar-les o portar a l'escola una activitat diferent, una activitat innovadora, per motivar-los a fer activitat física durant el temps lliure. Òbviament era dansa contemporània, va ser una activitat que va generar una mica de prevenció, sobretot amb els nens, amb els nois, però al final els monitors, crec que ho van fer molt bé, però no monitors, i eren ballarins de dansa contemporània, bueno, van fer activitats molt xules, que al final van ser molt distretes i van permetir sobretot que els alumnes poguessin veure o relacionar aquest tipus d'activitat amb una activitat diferent per poder moure-se durant el dia. També vam aprofitar els moments del pati o de l'esbarjo per fer activitat, intentar promoure l'activitat física. Fèiem activitats de jocs tradicionals, concurs de salts de corda, competicions de corda, que estaven com molt de moda durant el 2000, al moment de fer la ruta el 2012, totes les escoles feien competició de corda i intentàvem fer-ho també. I la idea era intentar relacionar activitats professors i alumnes. I finalment, intentàvem fer a través de... Clar, com que anaven a diferents llocs, fer coordinacions institucionals i locals amb l'objectiu de poder portar activitats que ajudessin, diguéssim, els alumnes a fer activitat física durant el cap de setmana, aprofitant el temps lliure amb els amics, amb les seves famílies. I feien, òbviament, aquesta activitat era dins de l'escola, una cursa d'orientació. No? També els ensenyàvem eines com el tipus de geocaching, que era molt interessant per als alumnes, perquè igual és una forma de moure's i de conèixer el teu entorn. A més de totes les activitats que fèiem, a través de la pàgina web, nosaltres penjàvem diferents tipus de reptes motivadors, amb l'objectiu de que ells poguessin treballar o continuar treballant l'activitat física i l'alimentació saludable amb els seus amics, amb les seves famílies, i la idea era, òbviament, que ells poguessin penjar la foto, reptes, per exemple, com el de les llegums, recuperem la tradició, havien de preguntar al més gran de la seva família una recepta amb llegums,
havien de cuinar-la i havien de preparar-la, òbviament, i tomar-se la foto menjant tots junts. La idea era pues, involucrar les famílies en aquest aprenentatge, també, i els hàbits alimentaris. Bé, com a resultats inicials, nosaltres el 2012, quan vam fer, diguéssim, això, tenint en compte els resultats inicials que vam fer dels hàbits alimentaris i activitat física, vam fer una nota de premsa i dèiem que els hàbits alimentaris i activitat física dels adolescents espanyols estan per sota de les recomanacions. Alimentació equilibrada, assignatura pendent. Per què? Perquè el resultat d'aquesta enquesta inicial es va donar, per exemple, que més del 98% dels alumnes no consumien fruita i verdura o tenien un consum de fruita i verdura inferior al recomanat. Quant és la recomanació de fruita i verdura al dia? Pregunto. Cinc al dia, no? La manita aquesta. 3 de fruita i 2 de verdura. Ho fem? Sí o no? No. Sinceritat. La majoria no, la majoria no ho fem. Un 23% dels alumnes no consumien mai llegums, un 70% no compleixen la recomanació de consum de 2 racions de làctics durant el dia. El peix també, més del 50% consumeixen 4 o més racions setmanals de pastisseria, peixeria, és clar, hi havia una ingesta, diguéssim, a baix de la recomanació de fruita, verdura, llegums, peix, però per sobre estava la carn, la pastisseria, bolleria, snacks, tot això, les begudes ensucrades. Un resultat que, bueno, igual era important, era positiu, era que més del 80% de la mostra estudiada feien l'esmorzar abans de sortir de casa, que de fet la recomanació diu això, abans de sortir has d'esmorzar, fins i tot si t'has de llevar una mica abans, fes-lo. Això no ho fa mai, no ho fa ningú. Però, clar, en el moment de començar a preguntar i d'indagar en què consistia aquest tipus d'esmorzar, aquí ja començàvem a veure que faltaven coses, sobretot la fruita, al moment de l'esmorzar, era un dels grups d'aliments que estava deficitari en quasi tots els alumnes. I, òbviament, vam veure una manca d'activitat física generalitzada, sobretot en el moment de fer activitat física durant el cap de setmana. Per tant, sí que vam veure que va haver un impacte, diguéssim, positiu de la intervenció educativa a l'aula dins del comportament alimentari d'aquests alumnes, sobretot en el consum de fruita i verdures. I vam veure una disminució, òbviament, d'aliments fregits, begudes ensucrades, de peixeria, snacks. És veritat que, sobretot en aquest tipus de programes, l'important és la constància, és a dir, no es poden fer intervencions aïllades. Has d'anar, perquè el discurs ha de ser constant. Als alumnes se les ha de matxacar, diguéssim, una mica en el discurs i sobretot en l'experiència perquè se les oblida. Per exemple, a vegades acabàvem l'activitat d'alimentació saludable, fent menjars saludables, sortien a l'hora del pati i què feien? Pues menjaven dos ganchitos, bueno. Però bueno, algú se li va quedar i això és positiu. I en quant al nivell d'activitat física, vam trobar una manca generalitzada d'activitat física, sobretot ens van donar que més del 30% dels alumnes no complien la recomanació de l'OMS, no? Aquesta activitat física regular, un mínim de 60 minuts al dia, no la feien, sobretot l'activitat física durant el cap de setmana. Com que ja us he comentat, la fase actual que tenim ara és la plataforma online del programa TAS, és una plataforma gratuïta que nosaltres vam activar al setembre de 2014 i la idea és vam fer tota una reformulació o una adaptació al currículum escolar per poder, òbviament, arribar a més escoles, perquè clar, el programa TAS és un programa que està subvencionat, la subvenció acaba. I com a tot, si no hi ha subvenció, el fet de poder anar directament a l'escola, que és l'ideal, poder anar directament allà i treballar amb els alumnes, clar, si no hi ha un pressupost és difícil. Per tant, la idea era volíem reinventar-nos i poder arribar a través d'aquesta plataforma a les escoles i que els professors, de manera més o menys autònoma, independent, poguessin continuar treballant la promoció de l'activitat física i l'alimentació saludable a través del programa de manera online. A mi, si em permets, abans que comenci, sí. Torno a veure si que m'agradaria, o m'ha agradat molt constatar que la Fundació Pere Tarrés com a Arcasa, com els ponents, no?, que hem tingut el privilegi d'escoltar-los, us agraeixo molt la vostra intervenció,
doncs estem una mica a la mateixa pàgina, i això vol dir que no, vull dir que ho fem bé, no? Al final hem parlat, i el Miquel ho deia, no? De la importància de la corresponsabilitat, i jo ho citava també al principi, de la continuïtat educativa. Nosaltres, juntament a Barcassa, quan pensem en què hem de fer dins d'una escola, i els nostres directors de menjador i els nostres coordinadors pedagògics em donen fe, i vosaltres, les rampes o els pares i mares que ens feu confiança o les escoles que ens fan confiança, veu, hi ha un projecte educatiu que s'adapta al 100%. Doncs el que hi ha de fer una escola que segueix un mateix relat i que persegueix doncs, aquesta continuïtat que tu feies esment, i evidentment l'espai de menjador, nosaltres fem setmanes gastronòmiques, tu ho podràs explicar també doncs, molt millor que no pas jo, on doncs, intentem transmetre uns valors, vam fer la setmana gastronòmica del Japó, la setmana gastronòmica del Mèxic, hem fet... Per tant, que l'activitat educativa no comença i acaba dins de l'aula, sinó que tot al contrari es reforça i es veu doncs, més esperonada doncs, a mesura doncs, que hi ha el mateix relat i els professionals, els diferents professionals que intervenim, doncs, hi posem aquest compromís que tu podem fer, és esment, no? I fem doncs, que la persona doncs, creixi amb una riquesa efectiva, amb una acceptació, amb uns esquemes de referència estables. M'agrada molt aquesta paraula, al final, el monitor, i nosaltres també en donem fe com a Pere Terrés, no? Doncs, el monitor és un referent, des dels nostres esplais, fins a les cases de colònies, fins als casals, fins a aquests espais migdia, doncs el monitor és un referent que mostra uns valors i ha de ser un exemple a seguir per als nanos, no? Per tant, m'agrada molt veure que compartim. Doncs moltes gràcies per ser aquí. Donem per acabat l'acte l'Àlex Fernández de la Fundació Pere Terrés, l'Arcur Arqués de Barcassa, en Miguel Martínez de la Universitat de Barcelona i la Sara Pareja de la Fundació Elixir. Gràcies per tot.